Fa no gaires anys, fer contingut en català a internet semblava gairebé impossible. Quan jo era petit, la majoria de vídeos que consumia eren en castellà o en anglès directament, i el català en xarxes pràcticament ni existia. De tant en tant apareixia algun vídeo viral, com aquell del Miquel Montoro i les pilotes, però poc més. Hòstia, pilotes! Oh, que són de bones! M'encanten! Per sort, això està canviant. I és que, de fa uns anys cap aquí, el panorama català a internet ha evolucionat moltíssim. Cada vegada hi ha més creadors, més comunitat i més gent demostrant que es pot fer contingut en català. I potser el millor símbol d'aquest canvi va arribar justament l'any passat, quan es va celebrar la primera edició dels Premis Crit. Des del Teatre Nacional de Catalunya comença la primera edició dels Premis Crit! Aixequeu el cul de la butaca! Som moltes! Ho fem en català! I ja som aquí! Uns premis impulsats per l'Amic, Accent Obert i 3Cat per reconèixer i donar visibilitat als creadors de contingut en català. Què me'n dius? Vols veure com són per dins? Au, som-hi, que ens hi han convidat. Wanna be the person that you call up when you're down. Wanna be the first who knows all of your deepest secrets. Can I be the one who wakes you up before you miss your ride? 'Cause I wanna be close to you, and I wanna show you something new. You gotta know. Doncs quins nervis, no? L'any passat va ser la primera gala, va ser superxula. I ara que aquest any és la segona, home, suposo que encara milloraran coses i encara s'ocorreran molt més. Per tant, que estic nerviós per veure què ens espera aquest any i què ens han preparat. I a més, tinc moltes ganes de retrobar-nos amb els nostres amics, amb en Cabra, amb en Parles Mallorquins. A més, tinc ganes de pillar per banda també a la Núria Marín, a veure què tal li sembla això de presentar la segona gala dels Premis Crit, de Premis dels Creadors. A veure... Ella és creadora? Ella és creadora també, exactament, per això, a veure què en pensa també, no? No sé, estic nerviós per veure com va la tarda-nit, perquè jo crec que pinta que avui serà molt xulo. Gonna try to keep the pace, but someday we will find that the world has changed, but we stay true to each other. I will always be there for you whenever you need my help. I'm taking my time to be your rock. Aquest any els Premis Crit celebren la seva segona edició aquí, al Teatre Coliseum de Barcelona. Uns premis que donen visibilitat als creadors de contingut en català precisament en un moment on tot el que és el contingut digital en català està segurament en el seu millor moment. I sincerament, veure una gala així fa pensar en lo molt que ha canviat el panorama de la creació de contingut en català, perquè fa uns anys era pràcticament impensable un dia com aquest. Mira, jo no sé si des de casa es nota, però estar aquí en aquest moment, això impressiona moltíssim, sobretot amb tota la gent per aquí. Vull dir, estic veient molt de glamour. Fran, estem a la segona gala dels Premis Crit. Això és fort, és molt fort. L'any passat no vas endur-te un premi, sinó que te'n vas endur 2. Que fort. Ara mateix podem dir que ets la persona amb més Premis Crit del planeta. Hòstia, és de veres, No ho havia pensat. Soc la persona que més acumula crits. Correcte, ara mateix sí. Crits. Però què passa avui? Te'n dones algun altre o què? Vols arreplegar algun més? Jo, sincerament, espero que no, perquè tinc il·lusió pels nous projectes i crec que s'ha donat espai també a altres persones i crec que això també és interessant. Jo lliure premi, o sigui que també... Que maco és.
A veure, són molt preguntes molt breus, llavors no puc marxar d'aquí sense fer-te aquesta pregunta perquè és obligada en aquest canal, que és... Quin és el teu videojoc favorit, Fran? Mira, jo no sóc molt de videojocs, he de dir, Jo sóc molt de... M'agrada molt agafar la DS de tant en tant, o sigui, aquí imagina't, no sóc de Play... La DS, La DS, imagina, la tinc ahí. És que no sóc... La meva parella sí, és superfan. Jo sóc més del Kirby, de l'Animal Crossing... Vale, és de Nintendo, és de Nintendo. Nintendo, sí. Això el sí Mario que Bros, el Super Mario Bros. Això sí que va al meu canal, veus? Va, perfecte. I ja està, però no soc... No tens un de preferit? No. Està bé, està bé. Fa poc van jugar a uno... Ai, no me'n recordo el nom, és que no t'ho puc dir, entonces quedaré Va, pitjor. bueno, cap problema, cap Però problema. sí. Pues res, moltes gràcies per les preguntetes i ens veiem. Que bé. Hola, sóc la Montserrat Pujol. Aitor, tu ets com un referent una miqueta dels creadors a València, de veritat, els vas movent d'una banda a una altra sempre i ara et veig. Ho intente perquè vaig fer una iniciativa el 2021 que tractava d'ajuntar a tots els creadors de contingut al País Valencià per tal de fer coses, perquè ni l'algoritme ens afavoria ni tampoc ens coneixíem molt entre nosaltres, no? I alguna cosa ha fet perquè, per almenys al País Valencià, cada vegada n'hi ha millor rebuda i més creadors. Per tant, molt content de ser un pesat. Home, sí, la veritat que sí. Tu avui no estàs nominat, em sembla, però digue'm almenys, abans de que comenci la gala, quin és el teu favorit de tots els que estan nominats? Va, mulla't una mica. Jo he fet una porra en el cotxe, t'he dit, N'hi ha gent molt guai. Te diria que gent a Catalunya com Laura Tapiola es mereix un premi, gent a les Illes com Parlants Mallorquins es mereix un premiazo i gent valenciana com Curiosaire, per tot allò que fa, es mereix també un altre premiazo. He donat 3, un de cada territori, Ole, ole. I ara, per acabar, és l'última pregunta. Com que el meu canal és de videojocs, no puc no fer-te tampoc aquesta pregunta, que és quin és el teu videojoc preferit? Va. Absolutament, i no canviarà mai, és Minecraft. O sigui, la creativitat, la infinitat de possibilitats que m'ha portat Minecraft, a mi i Joan de la meu germà o els meus amics, ha sigut tal que mai l'oblide, sempre el tinc en compte, sempre és la primera opció per a jugar alguna cosa i crec que sempre ho seguirà sent. Per tant, per aquesta infinitat de possibilitats que té i que segueix ampliant, per mi Minecraft. Perfecte, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Núria Marín. Bona nit, Cariteu! Què tal? En aquesta gala s'han premiat fins a 16 creadors i creadores de diferents categories. I sincerament, mola molt veure com cada vegada apareix més gent nova dins del panorama català d'internet. Creadors com en Berti Llau, la Sara Serribas, l'Enric Luzán o el podcast de Guarres són només alguns exemples de tota aquesta nova generació de creadors que està apareixent. I a més, aquest any els Premis Crit han afegit una categoria que, personalment, em fa especial il·lusió, la de videojocs i oci alternatiu. Una categoria dedicada a canals que parlen de videojocs, jocs de taula i altres formes d'oci. I sincerament, veure que aquest món també comença a tenir espai dins d'una gala així em sembla molt especial. I aquest any, el primer creador en guanyar justament en aquesta categoria ha estat en Norman López. Enhorabona, company! El Premi Crit de videojocs i oci alternatiu és per... Norman López! He de ser breu. Aquests segons no compten encara, Res, ostres, és un luxe immens rebre un premi en una sala tan plena de talent. Gràcies a totes les empreses i marques que han confiat en mi en un contingut de nitxo, de videojocs en català, perquè no és gens fàcil. Em sembla molt fort que hi hagi gent que decideixi consumir el seu oci en català i que decideixi seguir-me, a mi o a algun dels meus companys,
i que realment és increïble. Deixeu-me reivindicar el paper de la creació de contingut de Nínxol pel català, perquè a través de Nínxols, de temes molt concrets, de compartir un interès i una passió amb molta gent que ens segueix, això fa crear comunitats molt fortes, que segurament és molt complicat que el català hi entri. Llavors, a vegades, això fa que el català sigui molt i molt important en aquests entorns i en aquestes comunitats. Per tant, és molt important que es parli de tot, absolutament de tot, a internet en català, i això és el que farà que la nostra llengua estigui viva. Moltes gràcies. M'ha agradat molt el discurs que has fet de YouTube. Buah, l'he assajat 50 vegades, està molt nerviós, Ostres, jo també tinc un petit canal de YouTube i no sé si em greu que et passi un parell de preguntes. Enric, ara mateix ets el fenomen de TikTok, la veritat que jo també et segueixo. La veritat que ens ha sorprès, crec que a tothom, veure't avui aquí, perquè vaig veure el vídeo que deies que estaves sus creuant, ja sortint d'Europa i ja estàs aquí, vull dir que és superguai. Tens un petit canal de YouTube, llavors, igual que jo, em fa molta il·lusió que hagis guanyat el premi. Tu què en penses de tot plegat? que no em sento gaire. Tu què en penses d'haver guanyat un premi per això, per tot el que estàs fent? Buah, bueno, estic una mica sobrepassat, perquè jo crec que l'any passat també no coneixia ningú, i ara, doncs mira on estic, saps? Vull dir, brutal. Bueno, estic molt encantat, o sigui, la fama l'estic vivint molt a distància, perquè la gent m'escriu online, però, clar, no sé el que és aquí, ja estic tornant, i aquests dies he anat d'incògnit per Barcelona i Esplugues, he anat amb ulleres, amb mascareta i amb una caputxa. I dues persones m'han reconegut igualment. Bueno, supercontent i mega molt bé, molt bé. Ostres, doncs, un plaer. I tot i que crec que no ets gaire de videojocs, però... Sí que soc. Sí? Ostres, doncs, Sí, com que el meu canal és de videojocs, m'interessaria molt saber quin videojoc ens recomanaries tu. Clar, o sigui, a veure, el meu videojoc preferit seria el Final Fantasy VII. Després seria tot el remake que estan fent, doncs molt bé també. Vaig viciar molt al LoL, però no diria que el recomanaria el LoL. No. I ara, clar, ara estic jugant al mòbil, clar. Perquè i estic jugant a un que es diu Slice and Dice, una viciada, i és un roguelike es diu, em sembla, no sé, molt guapo. Bueno, moltes gràcies i enhorabona. Gràcies. Aquest any a la gala de Premis Crit és la primera, bueno, és la segona gala, però és la primera vegada que s'inclou la categoria de videojocs i oci alternatiu, que encara no tenim ben bé què vol dir. Però bueno, vosaltres heu sigut nominats precisament en aquesta categoria. Sí. Vosaltres què feu? Nosaltres fem un programa d'entreteniment amb jocs de taula, on entrevistem a gent, venen editorials, ve gent del món lúdic i intentem que la gran part de la gent que li agrada jugar, perquè gairebé tothom ens agrada jugar, doncs entri dins del món lúdic, d'una manera divertida, entretinguda, passional, saps? Una miqueta fem això. Benvinguts i benvingudes a Movem Fitxa! Com esteu? Ara que m'has parlat d'això, a mi també m'agraden bastant els jocs de taula. Jo amb els meus amics sempre quedem i sempre estem jugant alguna coseta. Recomanant-nos un joc. Un joc de taula, ostres, mira, un joc per grans masses, us diria La Cuenta. La Cuenta és un joc que poden jugar fins, em sembla que 7-8 persones, si no vaig malament, i és un joc molt divertit. Jo crec que és el 9-1, i a més està fet per una persona catalana, en Litus Carreras, que és de Badalona, i ho està patant, i ja l'estan agafant per molts llocs, com a Alemanya, com a diferents punts del món, i crec que serà el 9-1, i és un tio català. Vale, doncs jo me l'apunto, eh? Ja t'ho dic que me l'apunto. Apunteu-vos-ho. Llàstima que al final, doncs, bueno, no ho puc guanyar. Esperem que un altre any tingueu una miqueta més de sort, però bueno. Per acabar, digues. No, anar a comentar sobre això. Al final, estar-hi crec que ja és molt important, que els jocs de taula vagin entrant dins del món en general, que vagin entrant a casa de tothom, i que vegin que no és una cosa només per gent molt friqui, o que crec que ho som, perquè crec que per ser passional i viure aquesta vida millor s'ha de ser una mica friqui d'alguna cosa, que això vol dir que t'apassiona alguna cosa. Per tant, que els jocs de taula vagin entrant a casa de tothom ens mola molt. Que xulo, que xulo. Doncs bé, per acabar, haig de fer una pregunta que li estic fent a tothom, que és, com que el meu canal és de videojocs, quin és el teu videojoc preferit? Mira, ara estic jugant un joc que m'està... Bueno, videojoc preferit. Ara estic jugant un joc i te'n dic el meu preferit, vale? El Saros, que és la seqüela del Returnal, m'està apassionant, estic molt a dins, jo tinc ganes ara mateix d'estar allà, o sigui, preferia estar jugant al Saros que estar a la gala,
Perdó, però és així, Però el meu joc preferit crec que podríem dir, entre molts altres, un últim que he jugat, que és el 33 Expedition 33. Expedition 33. Aquest és bo, aquest és bo. Aquest és bo. Una barbaritat. Doncs bueno, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Merci. Joan, estic molt content que estiguis aquí avui també als Premis Crit amb nosaltres. Gràcies. L'any passat vas ser guanyador. Correcte. Aquest any no ha pogut ser. No ha pogut ser. Però sí que has presentat un tros de la gala. Està el lliurador, sí. Estava més nerviós per lliurar el premi que no per la nominació. En sèrio? Que fort. Res, només volia preguntar-te, primer de tot, com que el meu canal sobretot és de videojocs, m'agradaria saber quin és el teu videojoc preferit o quin recomanaries? Uah! Som molt poc de videojocs, però durant una temporada vaig estar obsessionat amb Viking Defense, que no sé si el coneixeu. No. És un joc d'estratègia, hi ha com un canal d'aigua i passen vaixells vikingos i tu has de posar torres i catapultes per matar els vaixells. Aquest és xulo, són d'aquests de defensa. Jo vaig també tenir una època... Sí, estratègia. Jo vaig tenir una època que estava enganxat a aquests jocs, són xulos. A més, no el pots jugar sense so, perquè et so escoltes punxi, no sé què, i si no escoltes en so, pues no té gràcia. Que guai. Doncs res, creus que hi haurà una tercera gala o què? Jo espero que sí, si n'hi ha hagut segona, pues hi ha una tercera, no? Això esperem, doncs bueno, et veurem per aquí. Moltes gràcies. Sí, vosaltres, gràcies. No esperem res, som amics normals i discutim de tant en tant, però sense ells em va todo mal. Estan allà, al meu costat, no fallen perquè som la millor gent del planeta. S'alegren tant per mi, per tot, m'aguanten perquè som la millor gent del planeta. Jo estic per ells i ells per mi, saben què dir per fer-me enfadar, vull fer-me gran. Doncs ja s'ha acabat, no sé com ho veieu vosaltres o què en penseu. Si voleu ho podeu deixar per aquí baix als comentaris, però la veritat és que, sincerament, jo crec que en una nit així el més important realment no és qui guanya o qui perd o qui s'endú un premi, sinó veure que tantíssima gent aposta per crear contingut en català. De diferents temàtiques, diferents temes, categories, diferents formats, que sigui vertical, que sigui horitzontal, en diferents xarxes de tota mena. Però l'important és que hi ha una cosa única que ens uneix a tots, que és la llengua, que és la nostra llengua, el català. I crec que això és el més màgic d'internet, que pot connectar a un munt de gent que fa anys que no s'hauria plantejat mai que acabarien totes juntes aquí. Encara queda molt de camí perquè el català tingui la presència que es mereix a internet. Però, veritat, després de veure tot això, costa no tenir esperança. Potser això només acaba de començar. Jo que sé lo normal, però jo vull que això sigui per sempre. Mentiran que ho podrem, però per sempre. És millor quan veniu i com sempre. Faran mal, faran bé, jo que sé lo normal, però jo vull que això sigui per sempre. Estan allà, al meu costat, no fallen perquè som la millor gent del planeta. I fixeu-vos que fort que a Catalunya, als Països Catalans, hi ha una llengua que encara es parla menys que el català, que és l'aranès. O sigui que infinit entre tu i és aranès i que sempre disgustem de vosati, això és aranès. Aranès, no? Pau?